I... Si heu aquí, tipus, surt un gat a la gent. Oh, mira. Sí, de fet sí, Sí, me miola, Però... és molt graciós. I per què està sortint tanta explosió? Ah, doncs no, perquè és divertit. Mame, No, perquè avui el nostre programa tracta sobre l'acció a les pel·lícules. comencem! Abans de començar, farem una petita valoració de les noves pel·lícules espera. que hem vist. Què? Bon dia, estimats oients! Ah, sí, és veritat, benvinguts a Pla Seqüència. Doncs, Hòstia, quin desastre, tio. Però canviem ja de tècnic. Ens has de pujar el volum quan fem-lo. no, Vale, molt bé, molt bé. molt bé. Ara sí, abans de començar farem una petita valoració de les noves pel·lícules que hem vist. No. Vols començar tu o començo jo? Comença tu mateix. Has vist? Vale. Hòstia, que mal. Vale. Anem a parlar de Mickey 17. Vam parlar a l'anterior programa i jo vaig prometre que l'aniria a veure. I ho he fet. Ah, molt bé. I què t'ha semblat? M'ha semblat una bona pel·lícula. O sigui, té una premissa molt interessant, que és això de clonar persones, i a partir d'allí desenvolupa tota una història de com és la vida de les persones que clonen. S'ha de dir, la pel·lícula comença superbé, amb aquesta societat distòpica i tot, i va desescalant i es va tornant més ciència-ficció anada de l'olla, saps? Val, o sigui, la ciència-ficció pot estar bé, però dius que es flipen molt i deixa de tenir sentit. Comencen a posar animalets i comença, expressió una mica de cunyat, es posa una mica woke. No! Què diu? Ja ho sé. O sigui, comencen a donar molts missatges, tipus missatges de sobte LGBT, que està bé, vale? Poden donar. De sobte... Però o sigui, vols dir que venen cap al final de la pel·lícula una mica gratuïtament, que no hi ha hagut de sobte construcció. missatges antirracisme, bueno, d'acord. Missatges antimasclisme, ho accepto. De sobte missatges animalistes. Però... Llavors comences a pensar què estàs veient. Però en quin context és això? Però, o sigui, la pel·lícula és de reflexió, se suposa, sobre... Sí, doncs de sobte se posen a parlar de que els animals estaven al seu... perquè surten uns bitxos i estan al seu hàbitat natural i no ho podem alterar. Ah, vaja. Però, bueno, igualment està molt bé, la direcció és impecable, que és el Bong Joon-ho. Bong Joon-ho. Pues és el Bong Joon-ho que ho fa superbé. O sigui, amb això no se li pot dir res. Llavors la cosa és això, que la història decau una mica, però és que té un humor tan divertit, perquè és comèdia negra, i se n'en fot tant de tot que al final pues, t'acaba agradant. Sí, la recomanes per anar a veure? La recomano, no és la recomanació del programa, No, clar. però la recomano molt i ara que està al cine pues, podeu anar-la a veure perfectament o anar a veure la que has vist tu. Sí, que és Anora. Us he d'advertir que a Anora hi ha molt de sexe, moltíssim sexe, quantitats industrials de sexe. Ara ens censuraran el vídeo de YouTube per dir la S paraula. És veritat que va estar a punt de passar a l'últim programa. Pues hauràs de posar pitidos. Efectivament. Pitidos i explosions! No! Doncs això, Anora està bé, a mi no em va agradar molt, però és cert que està bé, és una pel·lícula bona, però no sé tampoc si es mereixia tants Oscars. Sí, clar, això potser anaves amb massa expectatives, no? Sí, també, i la direcció està molt bé, o sigui, l'Oscar a millor direcció se'l pot haver emportat, però és una direcció sutil, que potser de Brutalist era millor, però de Brutalist ja va guanyar el de cinematografia, que era similar, però... No, va guanyar fotografia, que és diferent. Doncs el cas és que Nora, la protagonista és una prostituta, i se suposa que el director de la pel·lícula volia com personificar aquesta professió, no? I perquè sempre està a la pel·lícula en forma d'estereotip. Ja. Però sembla ser que no va acabar de sortir bé, perquè més aviat sembla que el que vol és normalitzar aquesta feina i com elevar-la, bàsicament. Home, normalitzar-la és raro. Sí, és una mica estrany, depèn de cadascú que vulgui. Però... Bueno, el que tinc apuntat aquí és el director es va negar a tenir coordinadors d'intimitats cara trista.
Sí, cara trista, perquè el coordinador d'intimitat serveix perquè els actors i les actrius se sentin bé fent escenes sexuals. Picantones, que Sí, vam dir l'anterior picantones. programa, m'han dit, sembles un iaio dient picantón. Bé, No, però diem picantones perquè YouTube no ens censuri. claro, després ho fem pel bé del vicio. Efectivament. Però amb aquestes escenes, que n'hi ha moltíssimes, com ja he dit, els primers 40 minuts sembla una pel·lícula pornogràfica, bàsicament. Perquè no hi ha argument, és molt simple. Creus que hi ha pel·lícules pornogràfiques amb més argument? A veure, no tinc una experiència molt elevada, Bé. però probablement sí. No, però després millora, clar. El que passa és que els primers 40 minuts són només sexe i drogues i festa. Bueno, Pretty Woman 2. És similar a Pretty T'has Woman, vist però Pretty no Woman? tant. Sí, me l'he vist. Per fer la comparació, no? Sí, però, a veure, tampoc no és tan similar. A Pretty Woman no hi ha tant de sexe, per començar. Bueno, Pretty Woman, que el nom, per qui no ho sàpigui, ve d'una cançó. I sabeu com ho sé això? Perquè ara fem programes musicals. Efectivament, farem una col·laboració. Amb un programa que es diu Això és una altra història, del Joan Comas, i el gravarem d'aquí poc, el podreu escoltar. Sí, Ja li hem fet publicitat, que sí, ja ens ho agrairà el programa. Sí. no serà l'única publicitat del programa. No. Doncs això, les actuacions estan molt bé a Nora, això sí que ho té, i té parts entretingudes, però l'argument és com que fluixeja una mica, que li falta alguna cosa més, com en una pel·lícula pornogràfica. És igual. Està bé, podem passar a la cartellera, no? Perquè no s'ha estrenat molt, però s'ha estrenat coses interessants. Sí, tenim la noia... Anem a passar a la cartellera. Tenim La noia de l'agulla, en la qual la Caroline, una jove treballadora que intenta sobreviure a la postguerra de la Primera Guerra Mundial, és contractada per una empresa d'adopció clandestina, però aviat descobrirà que aquesta empresa amaga un secret tenebrós. No ho he entès. Com una empresa d'adopció clandestina? Sí, és molt estrany, és una pel·lícula calmada, suposadament, una mica de misteri. Després tenim La presència, que és una pel·lícula de terror i fenòmens paranormals vista des del punt de vista d'un fantasma. Que guai! Casper 2. Crec que existeix a Casper 2. No, sisplau. Bueno, un altre dia ja en parlarem d'això. També s'ha estrenat A Working Man, que no té res a veure amb A Better Man i menys amb Different Man. Sí, que són dues pel·lícules que ja us vam comentar. A Working Man és diferent. Parla de Levon, que és un antic agent de les forces especials que ha deixat la seva antiga vida per a treballar de manera honrada en una construcció. Per desgràcia, la seva filla adolescent és segrestada i haurà d'utilitzar les seves antigues habilitats per rescatar-la. Sí, normalment s'estan posant de moda aquestes pel·lícules d'acció que hi ha un agent especial o així que s'ha jubilat i que ha de tornar a l'acció. Sí, és com aquella de... T'has vist Nobody? Sí, la vam veure junts, no va dir. Bueno, I també pues la d'això. John Wick és similar, no és ben bé un agent especial, però és... Saps que no he vist John Wick? No, doncs No. està bé. Només he vist la 1, però diuen que totes estan molt bé. Ja, és que no sé en quina plataforma està, llavors. No ho recordo, la veritat. Bueno, ara anem a parlar del tema important, no? Sí, anem a parlar de l'acció. L'acció a les pel·lícules. Sí. És un gènere interessant. Sí, de fet, com a gènere, en realitat, és estrany perquè es barreja amb molts altres gèneres, normalment, Ja, l'acció. però bueno, podem començar parlant de la història del cine d'acció perquè té una història interessant. Sí. Va començar amb el principi del cine, ja quasi. Està molt lligat amb tota l'evolució del cine. I al principi era tot escenes d'acció al cine mut, sense diàleg i algunes persecucions i alguns duels que eren per captar l'atenció del públic. Eren més circ
que l'acció que coneixem avui en dia. Ja, clar. Sobretot el Charles Chaplin i el Buster Keaton, que ja n'hem parlat diverses vegades. Són els herois de pla seqüència. Sí, que van ser pioners també en això, i que tot allò del Buster Keaton saltant per trens i sent perseguit per gent. Sí, era una acció diferent que Sí. la coneixem. També és veritat que aquestes pel·lícules sí que eren purament d'acció, perquè no tenien altres temàtiques barrejades. Ja. Però després van venir, doncs, a partir dels anys 50, tots els superherois. No, Sí. Bueno, els superherois no ben bé. Els herois, amb el James Bond, que va arribar i va revolucionar completament tot el cine d'acció. Sí, barrejant-ho també amb l'espionatge i aquestes coses. Sí, que James Bond és una de les franquícies que més seqüeles té. Mhm. Una amb Godzilla i alguna altra. Sí, potser Marvel, però Marvel és més univers, no? Sí. En té 25 pel·lícules. Ostres, I des de 1962, eh? I amb 6 actors que han fet del mateix 6 persones personatge. han fet de James Bond. Clar. Bueno, també, a part del James Bond, que va ser un crack, un dels més famosos era el Bruce Lee, en aquella època. Sí, que era d'arts marcials, no? Sí, que també estava molt de moda, perquè, bueno, ara ja no es porten tant les pel·lis d'arts marcials, No. només Cobra Kai al Netflix. Però fins aquell moment, fins al 1980, no s'anomenaven pel·lícules d'acció, no existia no? el gènere, no. Perquè no n'hi havia tantes, però és que als anys 80 hi va haver com un esclat d'aquestes pel·lícules. Que potser va ser l'edat d'or de les pel·lícules d'acció. Sí, amb personatges actors com el Sylvester Stallone, el Schwarzenegger i el Bruce Willis. Sí, van ser els jefes d'aquella època. Sí, que feien moltes pel·lícules fent personatges similars, com... Sí, bueno, tots feien el mateix. El Schwarzenegger feia de Schwarzenegger i l'Stallone de Stallone. Sí. Que l'Stallone es va escriure ell, tot el guió de Rocky, la va dirigir i la va interpretar. Sí, a més, tinc entès que no era ningú quan va escriure el guió. Es va haver de vendre el seu gos per poder sobreviure i quan va funcionar la pel·lícula el va anar a recuperar. Sí, no sé com els va convèncer, a la productora de que fessin allò. A més va escriure el guió en 3 dies. Ja. I va sortir per Rocky, que ara ja és història. Sí. Després, és com que la cosa es va estancar més després dels 80, però potser als 2000, amb la popularitat de Matrix, es van implementar noves coses a les pel·lícules d'acció, com les càmeres lentes. Sí, Matrix té el famós d'això. El famós d'això que es diu Ballet Train, crec, una cosa així. Ballet Train és una pel·lícula. No, Ballet Train... no, Ballet Train és una pel·lícula. No, Ballet una altra cosa. Sí, però és una tècnica quan fan això que posen un munt de càmeres. O sigui, si això és l'actor, posen càmeres per aquí, per aquí, per aquí. Llavors fan com fotos amb cada una i llavors poden fer que sigui càmera lenta mentre la càmera es mou ràpid. És una tècnica molt curiosa. Sí, també en aquelles pel·lícules de Matrix van començar a fer servir efectes generats amb ordinador, el CGI, que actualment es fa servir molt, també per influència d'allò. Ja. Bueno, ara potser s'abusa i tot. Sí, potser una mica massa, i per això ara es valora més que els efectes siguin pràctics. Sí, el que passa, per exemple, amb Dune, és que no té tant efecte especial i se nota molt amb els moviments de la càmera. Perquè si tu et fixes en Marvel, els moviments de càmera són raríssims. Ja, perquè molts escenaris són directament amb ordinador, amb una càmera falsa. Sí, llavors ho poden moure i poden fer coses espectaculars, però clar, no queda tan realista. Sí. I podríem parlar ara una mica de què defineix, no, el gènere d'acció, perquè ja hem dit que poden ser de molts gèneres diferents. Podrien ser les característiques clau. Efectivament. Ostres, això... Sí, ara perquè ho veuen editat, però nosaltres estem apretant un ordinador i no passa res. Sí, ara farem la demostració del que està passant realment. És molt trist, la veritat. Doncs es caracteritzen per tenir una acció trepidant que intenta mantenir un ritme frenètic, no? I també es veu en l'edició, que ha de ser dinàmica. Tota l'estona. Sí. I a pel·lícules com Mad Max fins i tot el que fan és posar en càmera ràpida certs moments. Sí, bueno, allí és una persecució, que és un gènere de les pel·lis d'acció, però Mad Max la vam arribar a recomanar? Sí, la Fury Road, la nova. Sí, és que està super ben fet. Mhm. També hi ha herois icònics. O sigui, hi ha l'héroe, el personatge de l'heroi. Sí, com el Rambo. El McClane, el Ethan Hart.
bueno, han marcat generacions amb la seva valentia i les frases mítiques pues, que tenen. Sí, també s'ha de dir que tenien una mica d'armadura de guió, aquests personatges Sí. a les seves pel·lícules, però això, per cert que el Bruce Willis, que és el de Die Hard, que aquí es va traduir com La jungla de cristall, Bueno, qui se li va córrer això? no ho sé, però... Sona a pel·lícula nadalenca. Sí, però en realitat diuen-lo de la pel·lícula nadalenca perquè hi ha un arbre de Nadal en una escena. Però en realitat està bé, perquè com que és un combat bueno, lluiten en gratacels de vidre. Jo no l'he vist, Jo sí, està bé. És una bona pel·li d'acció, no? Sí, a veure, ara no impressiona tant, però està bastant bé. Després, també tenen grans coreografies, les pel·lícules d'acció. Que no són de dansa, però sigui combats o persecucions, tenen una precisió milimètrica. Sí, el Jackie Chan, que parlaves abans d'arts marcials, Sí. que és el de Karate Kid, aquest. Sí, clar. Jackie Chan és famós entre el Jackie Chan i el Bruce Lee. Són els jefes dels asiàtics que peguen cops de put. Ja, les coreografies aquestes han d'estar molt ben preparades, perquè si no has de fer molts talls i queda molt malament. Però bueno, ara també ho fan, perquè amb tot això dels moviments amb dron, vaig veure una pel·li que hi havia un dron càmera que passava per sota les cames d'un actor. Allò, si està mal fet i et poses on no toca, el dron te xafa. Ja, clar. I sí que els talls de vegades poden quedar fins i tot per fer-ho més frenètic, però hi ha pel·lícules que n'abusen bastant. Les de Batman del Nolan, crec que són, ho vaig trobar una mica excessiu, allò. Què està passant? 15 minuts. Hola. Moltes gràcies. Ja sabeu per què està aquí el Roman, que ha vingut a fer de públic. Ens avisa del temps. Quan quedin 10, poses un altre. Dis-li tu si no ho has sentit. És que tenim un equip, la seqüència és important. Clar. Doncs també les pel·lícules d'acció no només han de tenir bons protagonistes, sinó també bons dolents que impressionin. Home, sí, jo crec que el millor és el Joker, de Heath Ledger. Sí, la veritat és que està molt bé, que el Joker físicament contra el Batman tampoc no és una gran amenaça. Però bueno, el tio, tampoc farem spoiler, perquè la del Batman del Nolan, la segona és cine. És bona. Pues allí ho fa, bueno, els dolents són importants. Sí, també hi ha a Terminator 2 el T-1000, que és el robot. És el robot, el no Schwarzenegger, l'altre robot. L'has vist, Terminator? Sí, la 1 i la 2, les altres no, perquè... Ja no don, no? No. Molt bé, doncs vols que passem a la següent secció de l'acció? Si et dic que no, què passa? Doncs passa que haurem d'acabar aquí el programa, suposo. Podem posar... Més explosions, en cas de que el temps vagi malament. No, sí, podem passar. Excel·lent. Doncs passem a parlar de les categories més populars del gènere d'acció. La més famosa, acció clàssica, explosions, armes i herois, que és el que hem estat parlant. Podrien ser Comando, per exemple. Sí, també hi ha les d'arts marcials, que hem dit ara de Bruce Lee i Jackie Chan, però també en tenim d'acció i ciència-ficció. Claro, que això són com subgèneres dins de l'acció, pues que podria ser Mad Max, per exemple, ciència-ficció. Sí, en realitat sí. Terminator. O Blade Runner, la nova no sé si és ciència-ficció. No l'he vist, la nova. L'hem de veure algun dia. Perquè farem algun programa de ciència-ficció algun dia, també. Sí. Hi ha les persecucions. Sí, les persecucions com Fast and Furious, que per quina van ara? Per la 11, no? Una cosa així. Sí, faran la 11, que crec que sortia La Roca. Perquè el protagonista de Fast and Furious no és La Roca, és l'altre. És una còpia. És el Diesel. El Vin Diesel, sí. Que sempre m'ha fet gràcia el nom. Es diu Diesel, en realitat, no Diesel, però està escrit Diesel. Sí, i és Fast and Furious. Després hi ha les dels superherois. Sí, que és això que parlàvem de Marvel. Que últimament les pel·lis de superherois són quasi tot acció. Sí, i poc argument. Sí. Que vam parlar dels Quatre Fantàstics, que sortirà d'aquí relativament poc. Vale, 10 minuts. Ostres. Però
Bueno, i ara en aquesta nova, el Robert Downey Jr., que feia d'Iron Man, Sí. que al principi no el volia Marvel, doncs ara li pagaran 80 milions 80 milions? per fer des personatge secundari. Això sou de futbolista, Sí, i ja no, dic, secundari no. bueno, de dolent, crec Ja. que és. Però bueno, la gent el va veure allí per el... Bueno, per ell. Ja, o ja. sigui, al final és això. Sí, que cobra molt, ell. Ja, però parlant de cobrar, Mhm. Inspira't Fisioteràpia ens ha oferit un contracte de patrocini. Sí, efectivament, però crec que el tenen ells. Llavors, Roman, si et pots aixecar i portar-nos el contracte d'Inspira't Fisioteràpia? Inspira't Fisioteràpia, qui no ho sàpigui, és una fisioterapeuta respiratòria. Sí, que és la ciència que s'encarrega de les malalties respiratòries i de les tècniques que t'ajuden a respirar millor i a tenir una millor salut. I a respirar feliç, perquè és important ser feliç i respirar bé. Aquí Gràcies, tenim Roman. el Vols dir alguna cosa al contracte. micro? Bona tarda. El Roman, algun dia jo crec que l'acabaran veient de convidat. Sí, pot ser que sí. Em dóna aquesta sensació. Gràcies, Roman, que Adéu-siau. vagi bé. Bueno, aquí tenim un contracte que ens han fet. No cal llegir perquè és privat. Sí, bueno, i clar, és confidencial el contracte, vosaltres no teniu accés. Però bueno, ajudarà a fer el programa millor. La veritat, les dues bandes jo crec que estem contentes. I doncs res, aneu a Inspira't Fisioteràpia, I moltes gràcies per patrocinar el programa. efectivament. Molt bé. Podem seguir. Sí. Hi ha dos publicitats ja en un sol programa, que serà el següent. Després en podem fer un altre, si Sí. sou de temps, també. Bé, doncs, però ara, amb això que dèiem de que l'acció... Bueno, el cinema d'acció no està innovant tant com abans, ja. No, però jo crec que a poc està tornant al realisme. Sí, clar, ara és el que estàvem dient, et refereixes a efectes especials? Sí. Sí, que com més realista sigui, més impactant és, més entra pels ulls, que és també el que... Bueno, el principal que es busca, no? Perquè no tenen una gran història. També les plataformes com Netflix i això ho estan canviant tot. Sí, i ara hi ha Bueno, hi ha una nova generació d'herois d'aquests com el Schwarzenegger abans, però que són la Roca, el Dwayne Johnson. Què? Te diré una cosa, m'estic reconciliant amb la Roca, Sí, però... Em fa peneta, perquè em vaig Vols adonar dir? l'altre dia que tenia més de 40 anys. Ja. I pobre home, potser no dona per a més. O sigui, potser està perdut a la vida, saps? I fa aquestes coses per això. Sí, no sé, a mi no em cau especialment bé, però potser... Però tu pensa, és pare. I Ja. nosaltres criticant les seves pel·lícules, i ell té una filla que cuidar. Clar, i que veu les seves pel·lícules també. I amb ella, potser tampoc li agraden, però ho fan per ell. Que imagina't que s'escolta pla seqüència, la filla. M'estic emocionant, amb la Roca. Que li dirà al pare, no, dóna-li una abraçada a ton pare, no. Ostres, m'ha tocat això. També hi ha el Chris Hemsworth, que ja no em cau tan bé, aquest. No, que és el de Thor. És el de Thor, que te diré una cosa, és un tio hipòcrita, Sí? Perquè fa anuncis, has d'anar al gimnàs i el tio està més dopat, me cago en l'ou. Sí, també No. fa anuncis de colònia. Sí, sí. I el Jason Statham, que és el protagonista de A Working Man, que és el que hem dit abans. Però aquest com a heroi és més genèric, no? Sí, no sé si és el de Nobody també, no, crec que aquell és un No, altre. aquest és el Saul Goodman. Ah, sí, és veritat, és veritat. Aquest heroi d'acció no sé si és. No. Però és veritat que els actors, s'han fet famosos per les pel·lis d'acció. Però hi ha uns herois, en el fons hi ha uns herois a les pel·lis d'acció que no són tan coneguts. Ja, és que quan toca fer una escena perillosa, de veritat, els actors Els actors aquests... no es poden arriscar. No, i el que fan és se'n van. Se'n van. Els actors... els actors el que fan és fugir al camerino mentre deixen que els autèntics herois facin la feina. I allí s'emborratxen. Clar, i pensen en les seves filles, però els autèntics herois són... Els especialistes! Bon time. Què pensarà la gent? No sé. Però els especialistes són experts en arts marcials, conducció arriscada de vehicles. En caure al terra! Caure al terra s'ha de ser bo, per caure al terra i no Hòstia. fer-te mal. Però que sí que es fan mal, els especialistes Sí, de vegades. però és la seva feina, també es cremen. I fan parkour.
Bueno, per qui no ho sàpiga, els especialistes són gent que s'assembla a un actor. Imagineu que el Rock ara vol fer un mortal per al programa. Però jo no en sé de fer Ell no mortals. sap. Doncs avisaríem algú que s'assembli al Rock i faria el mortal. Clar. I això amb una mica d'edició se maquilla i és el Rock que ha fet el Sí, mortal. també hi ha especialistes que no s'assemblen tant, però amb perruca i coses... Com a Spider-Man, que posaven un tio completament diferent, però li posaven la màscara Clar. i ja està. O també, quan estan dintre dels vehicles, realment, si es veu a l'exterior, si es veu a l'exterior del vehicle, no t'adones de qui hi ha Claro. dins. Però- I quan es fan plans dins del vehicle és l'actor real. És tot fals, amics, és tot fals. És trist, realment, que aquests especialistes s'estan jugant la vida allí. A veure, s'intenten prendre precaucions. Bueno, si et cremen viu, Sí. per molta precaució que hi posis... Potser no acabarà funcionant, però ells ho intenten. I hi ha una pel·li que parla d'això. Sí, anomenada L'Especialista, un títol molt original. Pues la vam anar a veure. De fet, hem anat tots els que estem allí, ells que ara estan distrets, també l'han vist, l'especialista. Molt bona pel·lícula. Ojo que ha parlat el tècnic, és la veu de la consciència. Va ser una pel·lícula, jo quan la vaig acabar de veure, va ser la meva pel·lícula preferida. Ara l'ha destronat alguna? A veure, Malditos Bastardos També. és bona. El Roman, què li va semblar a l'especialista? Roman, què et va semblar l'especialista? Com a pel·li d'acció, trobo que és una molt bona pel·li. Veus? Aquí tots ens agrada l'especialista. Que jo crec, et diré una cosa, pel temps que quede potser l'hauríem d'utilitzar com a recomanació, Sí, bueno, anàvem a recomanar un altre del mateix director, que les fa bé, perquè aquest director, que és, a veure si et trobo el nom, Sí, tu. és el David Leitch, que ha fet també John Wick amb un altre I director. Deadpool pot ser? Deadpool 2. Deadpool 2, que és bona Deadpool 2. Sí, està bé. A mi em va agradar una mica més la 1, però està bé. Bueno, pues l'especialista parla d'això, d'un especialista pues, que se posa en problemes. Sí, i la gràcia és que el director aquest era especialista abans de fer-se especialista ser abans? director. Sí, Ostres, l'actor principal és el Ryan Gosling, que és un crac. que el Sí, podeu tot haver el que vist fa. a La La Land. La La Land, després, si us agraden més les comèdies romàntiques, l'heu vist a El diario de Noah, a Blade Runner, a Barbie, és molt Sí, Barbie polifacètic. és la més recent, potser. No, la més recent és aquesta. És aquesta, sí. I ara crec que n'està fent una altra. D'acció o de quin gènere? No ho sé, perquè és com molt secret el projecte, però està fent alguna interessant, amb un director potent. Doncs bé, si us agraden les pel·lícules d'acció, aquest està molt bé, i també està molt bé Bullet Train, que és l'altre, és la que És anàvem a l'altra recomanar. que recomanarem en un altre programa, perquè ara el pòstit no està canviant, però ja deu quedar res. 10? 10, no. 10? Com han de quedar 10? 2 minuts, 2 2 minuts. Val. Vale, pues no sé, podem seguir parlant de la peli o podem posar explosius. Sí. Un altre explosió. No. No. No, ens hem de concentrar i hem de tirar el programa endavant. S'ha estrenat Blancaneus. Ha estat com la sorpresa final, no? Sí. Torna-hi? S'ha estrenat Blancaneus. No sé si havia d'anar després, potser. Vale, i també s'ha estrenat Adolescència. Sí, una sèrie de Netflix feta... Com està feta? En pla seqüència! Efectivament, escolteu Pla Seqüència, cada dissabte... Bueno, o diumenge. D'aquests, cada dissabte quan s'estrena el dissabte, que mai se sap. Bueno, en parlarem al següent programa, perquè aquesta musiqueta que sona ens avisa de que hem d'acabar. Sí. Doncs, bueno, perquè encara deu quedar un minut, Blancaneus no ha agradat. Sembla ser que no. Sorpresa absoluta. I d'aquí poc també s'estrenarà la de Minecraft. La de Minecraft, que n'hem de parlar. Portem un expert en Minecraft. No, la pel·lícula fa molt mala pinta, però jo aniré amb traje a veure-la, perquè sóc un home de cultura. Ho he decidit, ho he vist en un vídeo d'Instagram i dic, l'he d'anar a veure amb traje. Ah, molt bé, doncs Instagram és el camí. Igual Doncs que Jesús. fins aquí el programa. Esperem que us vagi bé i que vegeu bones pel·lícules. Uala. 30 segons. 30 segons. Doncs en la pel·lícula de Blancaneus, saps el dels 7 nans de CGI que van fer? Sí. Doncs hi ha els 7 nans de CGI i hi ha les 7 criatures fantàstiques, Ai. que és el que anaven a posar abans perquè no volien ser ofensius posant nans. És que hi havia un actor que és nan que es va enfadar per això. O sigui, el de Tyrion de Joc de Trons, no sé com es diu, És el de Joc de Trons. i s'han quedat les dues versions de la pel·lícula i ho han fusionat tot malament. Bueno, d'això en parlarem al pròxim programa. Això és Pla Seqüència. Adéu-siau.
4, 3, 2, 1... No!